les campanes, un minut de silenci, el cant dels ocells i ens hi posem amb dues coses, aquest període de reflexió que ens hem autoatorgat i avui també amb la gent de Free Assange Now aquí a Catalunya que ens porten novetats sobre el cas de Julian Assange recents d'avui mateix. Els músics de la plaça i la convocatòria habitual de Gràcia i Llibertat. Sonen les campanes, bon vespre, benvinguts. Bé, bon vespre i fer dissabte. Hi ha un dia que dius que ja n'hi ha prou, que la mandra, la desídia, el deixar-ho per demà, que ara se'n diu procrastinar, l'espera ajudes que no vindran mai, la trista habilitat de donar la culpa als altres, el demà m'hi poso, l'excés de feina o la falta de son, la cosa aquella del si no fos, tot això plegat ja no serveix i dius prou. Abans no se'ns mengi la merda que hem anat acumulant tot aquests temps, sense comptar la que ens han anat tirant a sobre sense descans, doncs, com diem en català, toca fer dissabte. Fer dissabte és una expressió catalana de quan els conversos jueus, per demostrar la conversió al cristianisme, feien les feines de casa els dissabtes amb les portes de les cases obertes per ensenyar a tothom que ja no respectaven el sàbat. Poc podien preveure aquests jueus conversos que anys després els sionistes d'Israel genocides s'autodispensarien per poder matar palestins tant en dissabte com en qualsevol altre dia de la setmana. Sembla que alguns de casa ja s'han posat a fer dissabte a les seves respectives cases, conversos, convertits o encara amb la fe dels seus pares, que com deia la cançó, pot ser el que em manca a mi, i lideratges que fan un pas al costat abans de no caure definitivament pel precipici. Altres que sí, però no, però que aquí estic, disposat, etc., o que esperen a que escampi la boira. Altres, en procés, ara que ja no hi ha procés, ni progressen adequadament, ni ens creurem tampoc allò del necessita millorar. I altres que ja van fer a contracor el pas al costat, doncs sembla que no el van fer prou lluny per no gastar-se els calés a tots en advocats que ensopeguen en els seus propis passos, excepte en el de pillar de la Caixa de Solidaritat. Llegiu Mas i Melero, si voleu, per més detalls d'aquesta merda antiga acumulada de la que cal ja fer dissabte. Amb tot això, l'ANC es renova, bona cosa, eleccions aquest cap de setmana, i també, com sabeu, hem engegat a la plaça el nostre propi procés del que ja anirem parlant, com vam dir dilluns passat. Com avui veig força més gent, us faig 5 cèntims. Des de Gràcia i Llibertat hem decidit que ja que feia molt temps que no pensàvem en nosaltres mateixos, els temps eren propicis per reflexionar sobre el paper de Gràcia i Llibertat, l'acte de la plaça i totes aquestes activitats que durant 6 anys i mig hem realitzat aquí. No amb cap idea de marxar i de deixar-ho córrer i tot això, que hi ha algú que s'ha espantat per aquestes coses, sinó replantejar-nos aquest camí que sabem que és llarg i costerut, més en aquests darrers temps. Per tant, d'aquí a finals del mes de juny hem decidit obrir un període de reflexió participatiu perquè tothom pugui dir la seva, tant el que té a veure amb l'acte a la plaça com el paper general de Gràcia i Llibertat com a entitat antirepressiva que plega a 57 entitats de la Vila de Gràcia. Per això els micros durant tot aquest temps estaran oberts, el correu electrònic de Gràcia i Llibertat
també, graciallibertat@gmail.com, per rebre tota aquesta sèrie de propostes i al final poder arribar aquí a finals de juny a la plaça i decidir plegats quins són els camins més adequats per fer-ho. Us animem a tots els que vulgueu, aquí al darrere, per si voleu dir-ho, per correu electrònic, durant tots aquests dies, en qualsevol moment, com sempre hem fet. I per ajudar-nos a això anirem aportant també reflexions d'altres que serveixen per donar-nos idees. De fet, VilaWeb va començar aquest cap de setmana a consultar a una sèrie de gent sobre la fi o la presumpta fi del procés i hem volgut una cosa que ja hem fet altres vegades, que és fer un sofregit entre totes les opinions i posar-les una darrere les altres. Ho farem en dues parts perquè n'hi ha forces, però volíem compartir amb vosaltres de forma resumida reflexions d'alguns de gent que ha estat aquí a la plaça o d'altres que han estat significats força temps dintre del que anomenem la societat civil. Aleshores, llegirem uns quants extractes, però si voleu, el VilaWeb estarà per allà i podeu llegir els textos i els comentaris sencers. Nosaltres ens hem centrat principalment sobre el tema antirepressiu, que és el que porta 6 anys i mig ocupant-nos aquí a la plaça. Diu el Valtònic, el raper: units vam vèncer un estat, es va acabar la vella política en què votàvem sigles, ara votem país i si no hi ha projecte comú ens quedem a casa perquè no tenim una altra manera que els polítics ens escoltin. Amb l'amnistia, els indults i el resultat de les eleccions no s'acaba el procés, s'acaba el xantatge emocional, un pes que no ens permetia de continuar construint d'una manera racional. Cal fer autocrítica per haver-nos deixat infantilitzar pels uns i els altres. Els polítics i les organitzacions han de ser una peça més del nostre tauler i no nosaltres del seu. En Germà Bel, economista i exdiputat, diu: els partits del procés van malmetre la confiança que els havia prorrogat la repressió, l'exili i la presó. La qüestió bàsica, la contradicció nuclear, és la incompatibilitat entre una Espanya uninacional i la voluntat plurinacional de la majoria de catalans. Per tant, el procés continuarà. És una característica de totes les propostes de transformació política i profunda, que són això, processos. La Lloll, aquí present, a la que li van preguntar, i després ho pot comentar bé si vol, diu: els partits d'obediència espanyola, Catalunya els importa un rave i la seva fita és anul·lar la nostra identitat i diluir-nos entre les regions de Ponent, on viu ni vent ni gent. Unitat independentista, sisplau. La Natza Ferrer, que és periodista i comunicadora feminista, diu: el procés fa temps que es va acabar, l'independentisme no. La política i la repressió ens ho han esborrat, però és necessari recordar que el 1 d'octubre el vam fer nosaltres. En Gerard Forés, que és professor de llengua catalana i membre del grup Coiné, diu: penso que el procés l'hem mort i enterrat tantes vegades que això ja no vol dir res. El que passa és que som en un país de ciclotímia emocional. Avui estic molt content, avui ja ho tenim a tocar i avui no. I com que segurament no la controlarem, es refereix a la Generalitat, doncs segurament també ens caldrà activar l'autoorganització civil. I el que hem de fer, per exemple, és crear espais segurs a nivell social pels catalanoparlants i pels independentistes o bastir un sindicalisme nacional i de classe potent com sí que tenen a Galícia i al País Basc. Eva Pous, d'Alerta Solidària, diu: la gent hi és i els anhels de llibertat també hi són. No han desaparegut pas, no ens han pogut ni vèncer ni convèncer i, per tant, el que cal és articular una resposta popular, treure poder a les institucions i als partits i retornar-lo als carrers, que són els espais legítims i els verdaders responsables que l'1 d'octubre existís. Cal deixar els discursos dels lliris i del ni un paper a terra i assumir que els avenços socials i nacionals sempre han vingut de bracet, de la lluita, i no pas com un regal per bon comportament. Continuem més tard, deixem que els músics facin un tema, però encaixant amb el començament, allò que dèiem de fer dissabte,
Resulta que en anglès tenen una expressió que s'assembla molt, en castellà no, es pot dir hacer sábado, però és una cosa que segurament no l'haureu sentit mai en castellà. Suposo perquè hi ha coses de les que no fan neteja mai, com el franquisme, la justícia corrupta i totes aquestes coses. Si no, mireu l'aquelarre feixista que han fet aquest cap de setmana a Madrid. Però en anglès hi ha una expressió que es diu spring cleaning, que vol dir neteja de primavera, que curiosament també és en francès i també és en italià. Precisament som a la primavera, doncs anem a fer neteja. Bon vespre. Preparem-nos a sortir, esmolem de pressa l'eina per quan toquin a ferir, per donar el crit d'alerta. La campana està matent i abans d'hora ja es desperta dins del cor l'enardiment. Au jovent, dia fora, som atent. Au jovent, dia fora, som atent. Eixa gent entravessada que ho té tot empoderat, eixa trepa ens ha robada nostra pau i llibertat. Més els ve l'hora darrere, ja els arriba l'escarment. Sortim tots a la cacera d'aquests llops sense planyiment. Au jovent, dia fora, som atent. Au jovent, dia fora, som atent. Nostres feixes adobades amb afany hem conreat, fins que a còpia de suades i hem fet néixer el nostre blat. Aquell blat nos és la vida, la família i té el sostén, i aquells lladres en partida la collita ens van prenent. Au jovent, dia fora, som atent. Au jovent, dia fora, som atent. Au jovent, deixeu la feina, preparem-nos a sortir, esmolem de pressa l'eina per quan toquin a ferir, per donar el crit d'alerta. La campana està matent i abans d'hora ja es desperta dins del cor l'enardiment. Au jovent, dia fora, som atent. Au jovent, dia fora, som atent. Com sempre, la nostra filharmònica. Bé, com que no n'hi havia prous, parlo d'Espanya i d'aquí també, han vingut a fer costat un argentí, un feixista argentí. Es diu Milei? Sí, es diu Milei. I és un gran fill de puta. I tota la colla que hi havia amb ell, també. I hem de saber que aquella banda, tot tios,
que no vol dir que no hi hagin ties filles de puta, sap greu però n'hi ha, els fem rics nosaltres els fem rics. I hauríem de llegir, que estan bastant publicat, tots els noms de les empreses de les quals són els jefassos. Perquè ja està bé. N'hi ha d'aquí i n'hi ha de tot arreu. Bé, tenia moltes ganes de dir-ho perquè a mi el Pedro Sánchez me la bufa. I la seva dona també. I no sé què han fet i m'importa una merda. Ho dic així per anar de pressa, Però, esclar, quin país de merda permet que li diguin això al seu president sense fotre-li una patada al cul i enviar-lo de l'empenta a casa seva. I jo dic, si no respecten els seus, com voleu que ens respectin a nosaltres? És una qüestió de dignitat que no tenen. I en tenen tan poca que aquí estem. Aquest poemet és molt curtet, és del Hassel. Però avui li dedico a l'Assange, al Hassel també, perquè se'l mereix, perquè el que li estan fent és molt bèstia i ens n'hem oblidat una mica. Però avui estem aquí per l'Assange. I el poema es diu Encara lliure. Hi ha ocells que moren de pena quan els tanquen en una gàbia. A mi, per molt que em sobri tristesa, no em mataran, perquè les reixes no poden silenciar el cant. Perquè molt a més dels llimen, perquè les meves ales encara estan lluitant als carrers. Som les seves ales, les del Hassel, les de l'Assange i aquell noi que està a Polònia que es diu González, que Déu-n'hi-do també. I el seu poble, que és Espanya, ha estat incapaç de fer cap gest. Doncs res, tinc moltes més coses per dir, però ens queden bastants dilluns. Molts dilluns. Primer de tot, una correcció. Abans hem fet el comentari sobre el Mas i el Melero, cosa que la part impresentable no cal corregir-la, però sí que cal corregir la part de la Caixa de Solidaritat. El Pep Cruanyes, que és un dels que controla aquestes coses, ens ha dit que no van tocar un duro els advocats dels partits de la Caixa de Solidaritat, així que quedi clar. I ja que hi som, felicitat al Pep Cruanyes, que és un dels més votats per l'Assemblea Nacional Catalana d'aquest cap de setmana. Quan ho tingueu tot ja posats i estiguem en ordre, veniu aquí i ens ho expliqueu, però gràcies per la feina. I com sabeu, avui, a més, tenim la presència de l'Assange. És un personatge que ha estat molt present aquí a la plaça. És un exemple d'aquesta repressió generalitzada que no s'acaba, no només la nostra repressió local, dolorosa, quotidiana, és una repressió també a gran escala simbolitzada per aquest personatge, però que és un mirall on ens podem reflectir qualsevol que creguem que el món hauria de ser una mica diferent com és. Aprofitant això, ara la gent de Julian Assange Now ens comentarà la situació actual, però volia afegir, i veureu que té una mica relació amb això, uns comentaris més d'aquests que anem extraient d'aquesta consulta
que han fet els de VilaWeb sobre què en pensàvem del procés. Diu la Cristina Sánchez, que és doctora en Sociologia de la Universitat de Girona. El que cal fer a partir d'ara és no equivocar-nos d'eix. És a dir, ens hem cregut el relat de l'eix nacional, que l'eix nacional és enfrontat amb l'eix de les necessitats de la gent. Enfrontat vull dir que són antagònics. Aquesta és la mentida més grossa que ens ha vengut l'unionisme. El que queda clar és que nosaltres no podem avançar de cap manera com a societat a Catalunya si no tenim país propi. En Jordi Borràs, fotoperiodista, expert en extrema dreta, diu: crec que el que va passar diumenge és una oportunitat perquè els partits independentistes entenguin que, primer, cal vestir estratègies noves i, segon, que calen lideratges nous, que hi ha un desgast evident de tots els lideratges que van tenir a veure amb l'anomenat procés i que, per tant, hi ha d'haver recanvis polítics que s'han de tancar les etapes dels polítics que hi ha. Crec que l'etapa dels protagonistes de l'anomenat procés s'ha de tancar i se n'ha d'obrir una altra. Deixaré de ser independentista el dia que siguem independents. I en Roger Espanyol, víctima de la violència policíaca del 1 d'octubre, diu: d'un temps ençà la política independentista s'ha centrat a fer front a la repressió o millorar l'autogovern autonòmic en favor d'una estratègia pensada només per pal·liar els efectes de l'1 d'octubre. Com s'ha demostrat a les successives eleccions, enterrar el 2017 a còpia de pactes amb el 155 i buscar solucions personals per a superar una repressió col·lectiva ha fet recular la representació política de l'independentisme. Com que de motius ens en sobren, només em resta de continuar treballant per articular novament aquella majoria social i política capaç de fer front a l'estat espanyol en forma de revolució. I si ha de ser en contra dels partits independentistes, que així sigui. Bon vespre, Roger Espanyol, avui per Juliana Sáenz. Bona tarda, gràcies a tots per ser aquí un dilluns més. La veritat és que aquestes concentracions cada cop són més impagables i, per tant, agrair-vos la vostra presència. Avui som aquí per defensar un cop més la llibertat de premsa, una llibertat de premsa que mentre uns aprofiten o s'escuden dins d'aquesta llibertat de premsa per provocar fake news i carregar contra aquells adversaris normalment polítics i instigats per la política, doncs això, s'escuden dins de la llibertat de premsa per deixar anar mentides, fake news i tirar per terra, entre molts altres, el moviment independentista. I mentre això passa, altres periodistes que han destapat infiltracions de la Policia Nacional als moviments socials o altres periodistes que han estat denunciant una i una altra vegada aquest discurs xenòfob que també s'amaga dins del paraigües de la llibertat d'expressió, doncs fan servir aquestes llibertats realment per rebentar-les i crear un altre significat del que haurien de tenir. Per tant, protegim la llibertat de premsa, és molt important. És tan important que fins i tot en els nostres casos, en els casos de la violència policial contra els votants de l'1 d'octubre, doncs si no hagués sigut per ells, si no haguessin estat per ells a primera fila, no tindríem la majoria d'imatges que ara tenim per poder acusar, tot i l'amnistia, per poder acusar a tots aquells policies que van venir cridant a la por ellos, referint-se a un poble unit que només volia votar. Tota aquesta llibertat de premsa, tota aquesta llibertat d'expressió n'és una altra, a part d'en Pablo Hasél, en Jesús Rodríguez, que està exiliat per delicte de terrorisme just després d'haver firmat aquesta amnistia, doncs hem de ser molt conscients que ens és molt útil per denunciar les irregularitats que fan servir els estats espanyols per dissuadir o menysprear els seus enemics polítics i que són incapaços de fer-ho d'una forma democràtica més que intentant ingerir en l'opinió pública d'una forma esbiaixada. Bé, avui som aquí per defensar la llibertat de premsa que va fer servir Julian Assange en el seu moment quan els Estats Units feia servir tot el seu armament i totes les seves barbaritats contra Iraq, a la guerra d'Iraq, i per tant aquí va el comunicat. Bona nit, primer de tot, gràcies per deixar-nos un espai en les vostres concentracions setmanals un dia com avui.
Com molts sabeu, avui s'ha reunit una altra vegada la Cort Britànica per decidir la sort, l'extradició o no d'en Julian Assange. Des d'avui sabem que el tribunal ha rebut les garanties presentades pels Estats Units i demanen que la defensa presenti nous arguments per l'apel·lació. Esperem que notifiqui una nova estratègia a l'atenció del cas d'en Julian Assange. El passat dia 20 de febrer, semblava que ja podien decidir en un sentit o un altre i van demanar noves garanties als Estats Units, de que tindria un judici referit a la primera esmena i sota l'acusació d'espionatge i de que no seria condemnat a mort. Julian Assange està en unes condicions físiques i mentals extremes. Després de més de 12 anys tancat primer a l'ambaixada d'Equador i després a la presó d'alta seguretat de Belmarsh, en condicions d'aïllament de fins a 23 hores diàries durant 12 anys. Tot això per, a través de la seva empresa Wikileaks, haver publicat crims de guerra comesos a l'Afganistan i a l'Iraq. Són els que han comès els crims els que haurien de pagar els seus crims i no qui els divulga perquè els ciutadans coneguin la veritat de les activitats dels seus governants. Per tant, demanem, doncs, la retirada dels càrrecs i la posada en llibertat d'en Julian, no només per protegir-lo a ell com a persona, sinó també la llibertat de premsa i el dret a la informació veraç, tan maltractades en el món actual. Demanem també que es protegeixi la feina dels periodistes de tot el món, que treballen perquè tots tinguem una informació de primera mà, lliure i veraç. Per posar normes, uns exemples propers. Aprofitem l'ocasió per reclamar la llibertat de Pablo González, empresonat a Polònia, i de Pablo Hasél, empresonat a Lleida, pels companys encausats pel tsunami democràtic que estan convocats a declarar, tot i l'exili, aquest dimecres al matí a les 10 a la Ciutat de la Justícia, i dels 23S. Tots injustament acusats de terrorisme inventat, als que donem també tot el suport. Llibertat per Julian Assange, ja. Llibertat Pablo Hasél i llibertat Pablo González. Free Assange now i visca Catalunya lliure. Tenemos dos. Yo soy argentina y les pido perdón en nombre de todos mis compatriotas por el desastre de Milei. Eso lo quería decir solamente porque la señora habló y realmente yo no lo voté y el 40 y pico % tampoco. Y luego tenemos una frase de Julian que queríamos compartir con vosotros. Disculpen que todavía no parlo català, pero bueno, ya la próxima. I la frase amb el que tancarem l'acte, que millor que llegida per un periodista, i és que si la guerra pot començar amb mentides, la pau pot començar amb veritats. I aguantarem,
aconseguir la llibertat. No ens mourem d'aquí. Els carrers i les places, els carrers i les places, no ens mourem d'aquí fins que siguem de nou tots junts a casa. No ens mourem d'aquí. Vinga, nois, ben fort! No, no, no ens mourem d'aquí. No, no, no ens mourem d'aquí fins que els auxiliars tornin a casa. No ens mourem d'aquí. Tornem-hi. No, no, no ens mourem d'aquí. No, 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 no ens mourem d'aquí fins que els auxiliars tornin a casa. No ens mourem d'aquí. Gràcies, companys de Julian Assange Now. Queden molts altres textos, us aconsello que us els mireu. No tenim temps de llegir-los tots ja, però n'acabem amb un. De la Marta Roqueta, que és periodista i experta en estudis de gènere. I diu: cal renovar lideratges a tots els partits polítics, és a dir, tots els partits polítics independentistes han de fer un relleu brutal. No pot ser que els partits siguin regits per les mateixes persones que ens van portar al fracàs de l'1 d'octubre i que es van rendir a Espanya. I després, també, el que cal, sobretot, és un projecte de país. Un projecte de país que en l'àmbit cultural i polític deixi d'estar supeditat a l'espanyolisme. L'independentisme ha madurat i ha dit que ja estava fart de xantatges dels partits, dels xantatges amb els presos, dels xantatges amb l'exili. El que vol ara és política i crec que es llança el missatge que no hi haurà normalitat i haurà un Parlament trinxat fins que no solucioni la qüestió nacional. I per a mi això és molt bo. I ho deixem aquí, ens guardem la resta per al proper dilluns perquè, com sabeu, ja ho vam comentar, la Junta Electoral Central i de les Jons ens ha prohibit els actes habituals i nosaltres, com sempre, no li fotrem cas i serem aquí. Si no hi ha ningú farem l'acte i si ens volen fer fora farem l'acte igual però d'una altra manera. Així que quedem el dilluns que ve. I per acabar la part filològica, que dèiem allò de la versió italiana i la versió francesa i l'anglesa de la neteja de primavera, en portuguès també hi ha una expressió que igual us sona, que és fer feixina geral. Que fem això, doncs fem feixina, fem neteja i sobretot que sigui antifeixista. Bon vespre. Gràcies. Bon vespre a tots i totes, els que heu vingut com cada dilluns. Gràcies als del col·lectiu Free Assange, que tinguin sort. Gràcies als músics i músiques de la plaça i molt especialment a tots vosaltres. Com ja sabeu, aquí ens trobem per demanar el retorn de les persones exiliades i a totes les persones represaliades. Per això, Meridiana resisteix cada dia al passeig Fabra i Puig de 8 a 2:15. Aquest dijous 23, des de les 8 a les 9:15, hi haurà un acte especial per reivindicar el dret de manifestació. No hi falteu. El col·lectiu Enriqueta Gallinat es troben al carrer Urgell, avinguda de Roma, de 8:45 a les 9 i cada dimecres, com ja sabeu, a les 7 a la plaça del Tinell. Demà, 21 de maig, a les 19 hores, estarem un cop més a Via Laietana 43 amb el testimoni de Salvador Martínez Manent i de José Oribe Vélez. No ens aturarem. Dimecres 22 de maig a les 9:30 a la Ciutat de la Justícia de Barcelona hi ha convocada una concentració de suport als represaliats del tsunami democràtic citats a declarar. Com també estem a Gràcia, sabeu que el Louis Vuitton, la companyia de Louis Vuitton,
vol tancar el Parc Güell per fer-hi una desfilada. I la gent de Gràcia, els barris, diem no som una passarel·la per a la seva desfilada. I per això, el dijous 23 de maig, a les 19 hores, a la Rambla Mercedes, hi haurà una manifestació per denunciar aquesta desfilada que els volen fer al Parc Güell. Per això us diem que porteu cassoles per fer soroll contra la marca Barcelona que ens devora, i també portem la nostra estelada perquè ens reconeixi que som a tot arreu. Com ja us ha dit el Pere, esperem les vostres propostes per veure com vol que sigui la plaça, i també nosaltres serem aquí cada dilluns perquè sàpiguen que no tenim por, i per això continuarem aquí cada dilluns. Salut i república, visca la terra! Un moment, poseu-vos guapos. La gent de Sants ha demanat si podien posar-se aquí i fer una foto per enviar-li al Julián Assange. O sigui que abans dels segadors posaran aquí. Qui no vulgui sortir la foto, que es desplaci, i els altres poseu-vos bufons. Ara esperem que es col·loquin les diverses pancartes, si voleu ajudar a aguantar-les. Esperem que la foto faci recorregut i ens direu com va. I ara sí, un dilluns més a la plaça, que acaba, com sempre, amb l'himne nacional, els segadors.